L'últim cap de setmana de gener es celebra a Bufali les festes de Sant Antoni Abat, el patró dels animals. És una de les festes més celebrades a tota la Comunitat Valenciana, ja que s'estima que es realitzen aquestes festivitats al voltant de 321 poblacions. Segons diu la llegenda de Sant Antoni, fa molts segles, el governador de Barcelona i la seva família estaven molt malalts i van decidir implorar-li a Sant Antoni la seva curació. Aquest hi va anar fins a Barcelona dalt d'un núvol i una vegada allí, una porqueta li se va acostar i li va demanar ajut per a que curara el seu porquet acabat de nàixer, degut a que va nàixer sec. Aleshores, Sant Antoni s'apiadà d'ell i el sanà. En senyal d'agraïment, la porqueta decidí donar-li el porquet per a que l'acompanyara sempre. I de fet, segons la llegenda, així ho va fer fins l'hora de la mort de Sant Antoni, que fins i tot en eixe moment, el porquet també el va acompanyar al cel. Una de les característiques d'aquestes festes és que celebren durant un dels dies més freds de l'any i a Bufali ho hem pogut sentir, ja que es tracta dels dies més durs de l'hivern. Però així i tot, els bufalitans no dubtaren en eixir de casa i celebrar aquesta festa tan entranyable. Una de les característiques més comuns en totes les celebracions de la festivitat de Sant Antoni Abat a la Comunitat Valenciana és la foguera que s'encén per escalfar a tots els ciutadans dels dies tan freds en què celebra dita festa. I Bufali no n'és una excepció. El divendres 28 de gener es va procedir a la planta de la foguera, per a la qual, abans, ja s'havia anat a les serres del voltant per a procedir a agafar branques de pi, carrasques i altres arbres per a poder fer una bona planta. Com si fos una falla de València en Sant Josep, la gent de Bufali estava expectant a la seva construcció. Excuse me.
Una vegada ben feta la feina, en aquest cas, havent muntat ben muntada la foguera, era l'hora de replegar forces, i res millor que el sopar del que parlem, per aplenar la panxa i recuperar les energies que abans s'havien utilitzat. Ja que encara que ens parega fàcil, no ho és, i suposa un esforç molt gran el muntar una foguera d'aquestes característiques. I així és que els bufalitans acudiren a aquest sopar que es va celebrar un poc més tard de les 10 de la nit, per poder recolzar a tota la gent que uns moments abans havien estat muntant la foguera. Contemplar en el resultat final d'una bona foguera i esperar el dia següent per a la seua crema. Van poder veure com plantaven el pi. Amb l'ajut de tots, el van poder adreçar. La gent es va arribar fins a la plaça i va donar tot el que tenia present. Un poc d'ajuda per plantar la foguera de Sant Antoni. Després, amb unes branques de pi i algunes soques, es va fer una foguera que més tard serviria per donar calor amb unes brases que donarien eixe punt dels embotits i tots les bones viandes que portaven els assistents aquesta nit, a la nit de la planta. Yeah.
dissabte 29 de gener, ací a Búfali, a la Vall d'Albaida, també volen celebrar el Sant Antoni. Sant Antoni, a veure, té una benedicció dels animals, dels quals han portat tota la gent de Búfali, tots els assistents, per rebre l'aigua beneïda d'aquest sant tan venerat. Tindrem una crema en la foguera, tindrem festa, tindrem ball, ahir vam tindre una planta i demà provisó. Tres dies d'autèntica festa i celebració a Búfali 2011. Així estem amb xiquets de Búfali que venen a portar els seus animalets per tal de beneir-los. Hola, com et diuen? Carmen. Carmen, i què ens portes així? Un gosset. Un gosset, i com li diuen? Linda. Linda. I què la portes per a que la beneixi Sant Antoni, veritat? Sí. Però tenim animals de tot tipus, perquè així estic veient jo, no només gossos i gats. Això què és? Què portes ahí? Una cagardera. Una cagardera. I també vols que siga beneïda? Què més portes? Perquè així animals, fins i tot aquàtics, això què és? Dos tortugues. Dos tortugues també. Fauna i animals no ens falten a Búfali. Moltes gràcies, boniques. Una tortuga. Però és una tortuga molt gran. I a què la portes? A que la beneïsca aquí? Qui vols que la beneïsca? Jo. Tu, el retorn del poble i Sant Antoni. Sí, Héctor, n'han dit que és Héctor. Ah, el nomet de la tortura. Com li diuen a la tortuga? Leonardo. Leonardo li ha ficat. Molt original. Estan gaudint d'un dia, esperant la benedicció de Sant Antoni. Clar, esperant que pugi el retorn i Sant Antoni i anar-se'n a casa perquè fa molt de fred. Esperarem primer a la foguera per calfar-se. Home, això esperem, que l'encenguen i prompte. Moltes gràcies. A veure, estem així també amb gent més major, no només menús, també la gent del poble de Búfali porta els animals. Hola, com et diuen? Mi Rafa. Rafa, ja has portat així el teu gosset? Sí, per a beneir-lo. Ja fa anys que el portes? Pues sí, tota la vida, des que ha nascut. Molt bé, i també portem altres animals. Perdona, a vostè com li diuen? Vicente, el cara. Vicente, conte'ns què porta ahir, que és una meravella. Ui, sí, molt, molt bo. És molt bo que el volem i va molt, i la porta pel que el veneix, que me l'estime molt i va molt més que la coloma. És un colom? Un colom, sí, un colom. Posa les ratlles. Que bonic, és preciós. Té nom? No, no n'he posat cap, però volia haver posat Camacha, això, com es diu. Ah, me'n recordo. Igual, Casillas. Casillas, molt bé, és una bona elecció. Molt bé, moltes gràcies. De res. Estem a Búfali i ja tenim així la part de les xiques guapes del poble. Què porteu, animalets? Sí, era una gossa. Com li diuen? Tiara. Tiara, i la portes tots els anys? Sí, perquè és del poble de ma mare, doncs la porte. I què vols, beneir-la? Vols que li fiquen aigua? Sí. I després foguereta i sopareta. Sí. Vosaltres també anireu? Sí, s'han comprat un bocadillo i anirem. És un cap de setmana que vos agrada Búfali perquè hi ha festa a Sant Antoni. Clar. Molt bé, doncs a gaudir-la. Moltes gràcies. De res. Sant Antoni Abat ix de l'església de Búfali per celebrar d'ací molt poquet fins un recorregut que el portarà a beneir els animals que estan esperant-lo de tots els bufalitans. Abramos nuestro corazón a Dios en acción de gracias por todos los dones con que nos ha colmado. El apóstol Pablo nos enseña que en toda ocasión hemos de dar gracias a Dios Padre por medio de Cristo, con el cual nos lo ha dado todo. Por haber sido hechos hijos e hijas de Dios, el tesoro de su gracia ha sido un derroche para con nosotros, a los que nos ha sacado del dominio de las tinieblas y nos ha trasladado al reino de su Hijo querido. En esta acción de gracias imploremos la bendición de Dios sobre esta hoguera, que el fuego, gran purificador del mundo, también purifique nuestras vidas de todo pecado
y se queme en esta noche todo lo que sobra y molesta en nuestra vida. Oremos. Padre Todopoderoso, gran dispensador de todos los bienes, te damos gracias por los beneficios que nos has otorgado y te pedimos humildemente que por intercesión de San Antonio bendigas esta hoguera, para que su fuego también purifique nuestras vidas y el resplandor de sus llamas ilumine nuestro camino hacia ti. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Esteban Javier Oriola i s'encarrega de fer la benedicció de la foguera de Sant Antoni Abat i també dels animals així com a capellà del poble de Bufalí. Conta'ns un poc, Javier, la importància d'un dia com aquest, de portar els animals, de ser un poble unit, un poble amb devoció per a aquest sant. Bueno, pues la devoció ja ve de temps immemorial. Pràcticament a tots els pobles de la comarca de la Vall d'Albaida i d'altres parts d'ací de València, li rinde molta devoció a Sant Antoni. El dia d'avui és un dia de festa per al poble, un dia en el que es reuneix la família, baixen els amics, sopen junts, un dia en el que els xiquets amb molta alegria porten els seus animalets per a que Sant Antoni, que és gran protector dels animals, es pugui protegir i els beneïsca. I també és una manera d'intentar moure la fe i l'espiritualitat de tot un poble que durant l'any treballa la terra. Aquest símbol, el símbol de cremar els arbres o cremar la llenya que ha sobrat, és un símbol de cremar tot allò que sobra a les nostres vides moltes vegades, els nostres egoismes o les nostres maneres de ser, el nostre mal caràcter o aquelles coses que realment ens fan mal en la nostra vida. Molt bé, doncs un dia especial per a celebrar-lo junts. El deixem, que sabem que tens feina que fer avui. Moltes gràcies. A vosaltres, gràcies. Sant Antoni Abat, al poble de Bufalí, li dona una volta a la foguera que en el seu nom commemora un dia, una festa de gener que, malgrat el fred, tots volen celebrar a Bufalí. Nos encontramos con Nunci, ella es la propietaria de la Casa Rural de aquí de Bufalí, conocidísima, Fort del Moro. Cuéntanos un poco cómo ha ido el fin de semana, en un fin de semana que coincide con una celebración de Sant Antoni aquí a Bufalí. Pues bueno, el fin de semana con mucho frío lo primero, pero bien, muy bien. Pues la gente que no conoce el pueblo y como se ha hecho publicidad y tal, pues han venido, ven la fiesta, disfrutan de lo que en la capital no se puede tener, porque como veis es algo muy familiar.
Aprovechamos, por tanto, las fiestas, tanto de invierno, de verano, para dar a conocer la Casa Rural Fort del Moro y que la gente pueda disfrutar de la estancia y también del pueblo. Sí, sí, aprovechamos cualquier circunstancia para que conozcan la casa y el pueblo, porque creemos que bueno, el pueblo tiene su encanto y hay que darlo a conocer, hay que promocionarlo, hay que publicitarlo y, en fin. Ahora estaremos también en Fitur, en la Feria de Valencia, como es CTV, y estaremos con Bufali también, tendremos folletos, tendremos información, el libro que ha sacado últimamente y, claro, por supuesto, la casa. Muy bien, pues desde lafesta.com acompañamos a Bufali y también, como no, a la Casa Rural de Fort del Moro. Muchas gracias. Gracias, que es vuestra casa, para lo que queráis. Gracias. Ja per fi, passades les 9 i uns minuts de la nit, els assistents estaven a punt de deleitar-se amb les flames que acompanyarien la foguera de Sant Antoni en aquest 29 de gener a Bufali. Una volta va finalitzar la desfilada i els animals es van replegar a casa, era l'hora de cremar la foguera. Tan sols es va haver d'esperar un poquet a que arribaren les persones importants que feien de l'acte un punt responsable del dia. I així ho va voler el seu alcalde, que la seguretat acompanyara a tots els bufalitans en una foguera d'aquestes característiques. Color roig, morat, verd. La llum que acompanya, a punt, les flames. A la fi, una forta traca esperada va ser l'espúria que va fer punxar joc a la immensa foguera. I així, en poc de temps, tota es va veure rodejada de flames i fum i xicotetes espurnes que volaven cap al cel. L'admiració de tots els bufalitans podia observar-se a les seues cares. Com han vist, s'ha fet esperar, però a la fi els bombers han aplegat a la ciutat de Bufali per prendre foc una foguera de Sant Antoni que tots i cadascun dels habitants festers i les mans amigues dels bufalitans han creat i han fet amb pi, branques i tot el que han trobat d'ací, de les serres de Bufali. Com podem veure, el foc s'escampa i plena els cors de tots els assistents a una festa de Sant Antoni Abat. 2011 ha estat un èxit, després sopar. L'any que ve tindrem més i esperem que d'igual èxit.
I a més, a poc anaven arrimant-se a la foguera per a poder sentir la seua escalfor, ja que en un dia tan fred res no s'agraeix tant com el calor del foc. Quan la foguera ja estava reduïda pràcticament a brases i cendra, era el moment d'anar a plenar la panxa. Era el moment d'acudir tots els bufalitans a la Casa de la Cultura, on celebrar un sopar baix braç de germanor. Tots van dur les seues viandes de casa i les oferiren als seus veïns per a que es deleitaren amb elles, un punt de generositat que sempre ens ofereix un poble com aquest. I després de plenar eixa panxa, el moment de cremar calories de més. Sempre es peca un poquet quan s'hi és a sopar fora de casa. I res millor que un bon ball. Així que un espectacular duo musical va fer les delícies de grans i menuts i els va fer menejar-se a tots i ballar les cançons més conegudes fins a altes hores de la matinada.
Thank you.
tot s'unión als nostres carrers. I com no també pues, a la festa.com, que pues, tindré que fer també un poc de propaganda, no? Perquè, bueno, ara sí que podeu dir que ens podeu veure en tot el món mundial, a través d'internet, a la festa.com, podem veure-nos reflejats pues, en molts puestos del nostre món. Pode ser.